Moltura mecànica de resines en molí de boles. En aquest vídeo explicarem el procediment per a triturar de forma mecànica les peces procedents de resines naturals destinades a la fabricació d'aglutinants i vernissos per a pintar, descrivint els passos necessaris i els aspectes fonamentals per a poder dur a terme aquesta pràctica, de manera que es pugui garantir la qualitat i seguretat del resultat obtingut, així com la integritat de l'equip. Per aconseguir els objectius seguirem aquests passos. La resina emprada en pintura, com Damar, Colofonia, Almásija, etc., és un material generalment natural i sòlid, insoluble en l'aigua, soluble en alcohol i en olis essencials. S'obté com a producte que flueix de diverses plantes o per a destil·lació de les trementines. Gràcies al seu poder adhesiu, constitueix la matèria primera en l'obtenció de vernissos, mitjançant la seva dissolució en un líquid. De la mateixa manera la incorporem en l'elaboració de diversos aglutinants i mèdiums per a pintura artística. Quan es necessiten quantitats xicotetes, de fins a 1 quilo, per exemple, el molt sol realitzar-se de forma manual, la qual cosa s'efectua colpejant primer a poc la resina a martellets a fi de triturar-la i fent rodar després per damunt aplicant pressió una botella de vidre, procurant que es quede el més fina possible, ja que com més refinada estiga la resina, més ràpidament es realitza posteriorment la seva dissolució. Si es requereixen quantitats superiors, com succeeix en la indústria, convé realitzar la molta mecànicament, emprant per això un aparell elèctric que es denomina molí de boles. Aquest dispositiu consisteix essencialment en un recipient de porcellana, que s'emplena amb una sèrie de boles del mateix material, al costat de la resina afegida en trossos. Després es fa rodar sobre uns cilindres en moviment durant el temps necessari fins que el nostre producte es transforma en pols. Cal assenyalar que les resines naturals, Damar, Colofonia, Sandacara, Copal, Ambre, habitualment es troben en diferents estats de duresa i fossilització, per la qual cosa es recomana moldre-les separadament i en tot cas mesclar-les després. Els molins de boles són utilitzats en diverses indústries, com les obres públiques, fabricació de pintures, ceràmica, molta de matèries primeres per a la fabricació de productes farmacèutics, alimentosos. En aquest audiovisual manejarem el molí de boles Orto Alresa, del Laboratori de Pràctiques del Departament de Pintura de la UPV, adquirit a Álvarez Redondo S.A. en 1999. L'armadura està construïda en acer laminat i recobert de tractament d'expòsit texturat al forn, la qual cosa li permet una bona resistència a la corrosió. I els seus cilindres d'acer massís recobert de resistent material elàstic permeten una àmplia regulació, podent amb això admetre fins a pitxers de 15 litres. Aquest equip disposa de diversos gots amb diferents capacitats. Nosaltres utilitzem habitualment el de capacitat entre 2 i 4 quilos. Per a realitzar aquesta pràctica necessitarem material: resina entre 2.000 i 4.000 grams, equipament de treball, molí, got i boles de porcellana. És recomanable realitzar aquesta pràctica en llocs que complisquen amb els requisits i les normes de seguretat necessaris. En realitzar aquesta pràctica hem de ser prudents per a evitar certs riscos com caiguda d'eines o peces, atrapament o aixafament, lesions oculars, inhalació de resina polvoritzada. Per això és indicat disposar dels següents equips de protecció individual. En manipular el got necessitarem calçat de protecció i guants contra riscos mecànics. A més, la pols de resina és molt adherent i potencialment nociva, per tant recomanem usar ulleres de protecció bilateral, guants i màscara de protecció adequada davant partícules de resina polvoritzada. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori. És convenient també arreplegar-se i cobrir el cabell.
A continuació s'indicaran els passos a seguir per a dur a terme aquesta pràctica. En primer lloc, preparem el material i equip. Comprovarem el seu correcte estat i funcionament. En cas de detectar qualsevol anomalia, cal comunicar-ho al tècnic o al professor responsable. Es retira amb cura per a no colpejar-lo el got de porcelana contenidor de la resina i es col·loca en posició vertical amb la tapa cap amunt. Després es descaragola girant el tancament i retira la pletina per a poder alçar la tapa de porcelana. Es trauen i netegen totes les boles de porcelana col·locant-les provisionalment en un recipient de plàstic o alt, de manera que estiguen protegides dels colps. Es retira i neta de la pols de resina la junta circular de plàstic negre. Emplenem el got o pitxer de porcelana amb un total de 2.000 i 4.000 grams dels trossos de resina, sense les bosses. Tornem a col·locar damunt les boles de porcelana. Tapem, sellegem amb la junta de plàstic negre circular i tanquem amb la pletina. Tornem a enroscar el tancament procurant sellejar el got tan bé com siga possible. Col·loquem el got tancat horitzontalment entre els dos cilindres. Comprovem les guies de goma negra que abracen el pitxer, havent d'estar paral·leles al llarg de tot el gir del got. Accionem l'interruptor i el molí es posarà en funcionament, tenint-lo el temps necessari per a la seva perfecta molta. Nosaltres ho deixarem funcionar durant una hora. Finalitzat aquest temps, es desconnecta i desenrotlla l'equip, tornant a treure el got i deixant-lo reposar en vertical amb la tapa cap amunt durant uns 5 minuts, per evitar que l'excés de resina polvoritzada s'alce i mescle en l'ambient. Descaragolem i girant el tancament i retirem la pletina per a poder alçar la tapa de porcelana. Retirem i netegem de la pols de resina la junta circular de plàstic negre. Traiem i netegem totes les boles de porcelana col·locant-les de manera que estiguen protegides dels colps. Buidem la resina molta. Posteriorment sol tamisar-se. En finalitzar, deixarem tant l'equip com l'àrea de treball en perfectes condicions. Aquest procediment és aplicable a qualsevol usuari de l'equip, ja siga alumne, professor o personal tècnic. Els usuaris seran responsables del bon ús, ordre i neteja del material, equip, proteccions i instal·lacions, així com compliment de les normes de seguretat establides. En cas de detectar qualsevol anomalia en el funcionament, hauran de comunicar-la al responsable del taller. Hem après la manera de fragmentar i molturar mecànicament les peces de resines naturals com dàmar, colofònia, copal, etc., que posteriorment emprem en la fabricació d'aglutinants i vernissos per a pintura. En aquest procés mai haurem de menyscabar les pautes de seguretat. Amb aquest recurs milloraràs la teua capacitació professional i guanyaràs en independència.